Bé, i ara vaig a presentar-vos a un home ferm, un home que em recorda a mon pare, un home d'aquells d'abans, en dignitat, de pedra picada. És el senyor Jordi Romeva, membre del secretariat de jubilats de l'Assemblea. Endavant. Hola. Bon dia. Familiars i amics de la Carme. Companys i companyes. No puc afegir res, absolutament res, al tot el que s'ha dit fins ara de la Carme. Només puc dir que ho subscric i m'adhereixo absolutament a tot el que han dit els meus antecedors en la paraula. Si els sembla, doncs, distribuiré els minuts que m'han proposat els organitzadors en un text que he preparat una introducció, una reflexió i una conclusió final. D'entrada vull tranquil·litzar la Maruja Torres. Vull tranquil·litzar-la i li vull dir que tots els iaios i iaies que cada setmana surten en els pobles i places i carrers de Catalunya, posant un exemple a Reus, a Tortosa, a Salou, aquí mateix, i van perquè volen. Ningú els obliga a anar-hi. I els que van anar amb cadira de rodes a l'1 d'octubre van sortir també al carrer, també van anar-hi voluntàriament. Necessitaven algú que els acompanyés, però ells hi volien anar. I jo mateix, un iaio de 74 anys, també us asseguro que ningú m'ha obligat a venir i ningú m'ha obligat a dir el que penso dir. Aquest, amics i amigues, és un acte festiu. És un acte festiu que ha estat organitzat per un munt de persones i entitats per mostrar que a les Terres de l'Ebre estimem i respectem la Carme i reconeixem la seva fermesa i generositat. Per cert, permeteu-me, el grup o l'associació de Free Forcadell, que ahir vaig tenir un lapsus a la televisió i em va sortir un nom estranyíssim que em va traicionar el subconscient i vaig dir un nom que no era Forcadell. Perdoneu-me els d'aquesta associació. Els presos i exiliats, ja s'ha dit aquí, agraeixen aquestes mostres. Les d'avui, els cims que es faran demà, precisament a Montcaro, en honor de la Carme, agraeixen perquè, tal com s'ha dit, doncs, demostrem que els estimem, que els seguim reconeixent el sacrifici que fan ells i les seves famílies i que no els oblidem. I a més, molts d'aquests actes també serveixen per recollir fons per les caixes de solidaritat. De totes maneres, però, la meva humil opinió, per alliberar els presos, per fer tornar els exiliats, per treure'ns de sobre aquesta amenaça constant que tenalla a tots els ciutadans de Catalunya, amb milers d'alcaldes, empresaris, músics, mestres, embargats, amenaçats, imputats, multats, confinats, repeteixo amb la meva humil opinió, l'única manera d'acabar amb tot això és fer efectiva la República. I vull deixar clar que no sóc un hiperventilat, que no estic dins de cap bombolla imaginària. Tal i com els he dit, sóc un vell de la sectorial de jubilats de l'Assemblea Nacional Catalana, que des de l'any 2013 intento explicar les avantatges que tindríem tots els ciutadans de Catalunya si Catalunya fos una república independent. I això ho he explicat i ho explico, i les avantatges són moltes. Començant perquè ens podríem equiparar a països com Suïssa, com Suècia, com Dinamarca,
que disposaríem d'uns diners que es recapten a Catalunya però que no es reinverteixen a Catalunya. I aquí ve l'explicació que s'ha fet i que hi ha molt del famós dèficit fiscal. Més avantatges, futur, millor, i pels nostres fills i pels nostres nets, per el futur dels propers jubilats, etc, etc, etc. Ja ho sabeu. Llavors, totes aquestes explicacions sempre les he fet amb un gran entusiasme i amb un gran convenciment, perquè hi ha hagut, hi ha un munt de persones sàvies, enginyers, professors, economistes, advocats, molt més sàvies que jo, que han fet un munt de llibres que demostren que això seria així, d'una manera objectiva, d'una manera acadèmica, d'una manera científica. Jo finalitzava les meves intervencions assegurant que la República Catalana era viable i era possible, i que la teníem pràcticament a tocar. Això jo ho vaig començar dient ja el 2013. I el 2017 ja ho deia amb un entusiasme exagerat. Perquè s'havien constituït unes comissions, s'havien constituït un consell assessor per la transició, que feia temps que treballava per a planificar acuradament i amb tot el detall la manera d'aconseguir-ho. I jo, per rematar la faena, confiat i optimista, deia: i farem el referèndum, i votarem, i guanyarà el sí, i Europa obligarà el govern de Madrid a seure's a negociar, i proclamarem la república, i substituirem les lleis espanyoles per les catalanes. De la llei a la llei, dèiem. Les coses, però, no han anat exactament tal com a mi me les deien i tal com jo les explicava. I aquí, si em permeten fer un parèntesi, voldria demanar disculpes per si en alguna ocasió les meves paraules, excessivament optimistes, han generat una certa desconfiança entre les persones que m'escoltaven. Tant de godales, gràcies! Tot és possible! I és que hi va haver un referèndum, sí? I es va guanyar sí, el sí també va guanyar el sí. Però vàrem seguir i seguim sotmesos a la jurisdicció espanyola. Tant és així que el dia 2 de novembre de l'any 2017, un dia gris i fred a Madrid, vaig veure i viure personalment com consellers i conselleres de la Generalitat de Catalunya entraven a l'Audiència Nacional per sortir-ne unes hores després emmanillats en direcció a les presons espanyoles. És una imatge que sovint surt per la televisió i és una imatge que aviat les tornaran a reproduir perquè el dia 2 en farà un any. És una imatge que surt molt per la televisió, però que jo no em puc treure mai del cap. Uns dies abans havien empresonat els Jordis i uns dies després ho farien amb la Carme Forcanell, etc. Aquí acaba la meva introducció i comença la reflexió. Des del moment en què els companys de l'Assemblea de les Terres de l'Ebre em varen proposar que intervingués en aquest acte, vaig començar a preparar aquesta intervenció buscant notícies que em donguessin pistes. El text el vaig deixar acabat abans del dimarts. El llegiré tal i com el vaig deixar acabat. I si els hi sembla, al final faré una reflexió, un comentari més d'actualitat. Doncs buscant la premsa i buscant idees per fer aquesta exposició d'avui, recordo que algunes notícies que parlaven de que alguns partits polítics ja estaven calculant els vots que aconseguiran en les properes eleccions, que ja han proposat els caps de llista i que amb aquesta perspectiva electoral protegeixen els seus representants electes per evitar que tinguin problemes amb la justícia.
hi ha hagut més notícies. Una que em va sorprendre, que em va descol·locar, que feia referència a uns polítics que precisament han sigut la meva referència ideològica. Tant és així que jo copiava les frases dels seus discursos per a les meves explicacions. Doncs aquests mateixos polítics ara em deien que no som prou, que hem d'ampliar les bases. En aquest recull de notícies no vaig trobar les manifestacions de cap càrrec electe que estigués disposat, si fos necessari, a sacrificar-ho tot per a la independència i la llibertat del seu poble. Com varen fer les seves companyes i companys que avui estan presos a Puig de les Basses, a Lledoners o a Mas de l'Enric. I no parlo de màrtirs, no parlo de màrtirs. Jo no vull màrtirs ni dins ni fora de les presons. Estic parlant d'homes i dones honestes i coherents amb les responsabilitats que varen assumir de forma voluntària quan varen prometre el càrrec. Estic parlant de que la prudència i els tacticismes dels que estan a fora no dificulti, retardi o fins i tot impossibiliti la llibertat dels que estan a dins. He llegit més notícies. Algunes que no entenc. Em diuen que hem d'esperar. Esperar a què? Al judici? A que es facin públiques les sentències? Però a què li dieu judici? De quins jutges i de quines sentències m'esteu parlant? Si els mateixos advocats asseguren que la instrucció està esbiaixada, que es vulneren els drets de les defenses, que no han pogut accedir a tota la documentació, que està incompleta, que hi ha carpetes buides, que hi ha diferències entre la documentació lliurada als lletrats i la que la disposa el tribunal, que la causa té més de 50.000 folis, als que encara s'hi han d'afegir noves correccions. Aquest com a punt de partida. I quan s'iniciarà el judici? Quan serà el judici? Es preveu el gener del 2019. I pot durar mesos. I mentre duri el judici, els presoners estaran sotmesos a constant humiliacions. Els portaran des de la presó al calabós i del calabós a la presó emmanillats mentre duri el judici i esperant a declarar incomunicats. I quan es farà la publicació de les sentències? Es diu que perquè no coincideixin amb els processos electorals que estan previstos per l'any que ve, pot ser que sigui a finals del 2019 o a principis del 2020. És a dir, un any més. I què dirà la sentència? Ja sabem què dirà la sentència. Sabem que seran condemnats. Els advocats ja ho tenen assumit. Ells ja ho tenen assumit, ells ja estan treballant pensant en portar el judici a Estrasburg, que ja sí que hi haurà un judici just. Això sí, arriba a Estrasburg, quan hi arribi. Perquè el Tribunal Constitucional està admetent tots els requeriments que se li presenten i els guarda en un calaix per retardar al màxim aquesta intervenció de la justícia europea. Ah, però quan siguin jutjats a Europa, aleshores sí que tindran una sentència absolutòria. Segur, seguríssim. Segur, seguríssim. Sí, probablement sí. Però el que també és segur, seguríssim,
és el cas que en farà la justícia espanyola i per on es passarà la justícia espanyola totes aquestes sentències. I mentrestant, què diu el poble? Us en recordeu de la trinca? Narinan, narinan, narinan. Mentrestant, el poble què diu? El poble diu, no pot ser, diu el poble, no pot ser. No pot ser que estiguin a la presó. No pot ser que estiguin acusats de rebel·lió. I ho diuen els jutges, els advocats exmagistrats, més de 120 catedràtics. Ho diu la justícia a Bèlgica, a Escòcia, a Alemanya, a Suïssa. Ho diuen els tertulians i els analistes. No pot ser. No pot ser. No pot ser que estiguin a la presó. Però Jordi Cuixart, Jordi Sánchez, Joaquim Forn, Oriol Junqueras, Dolors Bassa, Jordi Turull, Josep Rull, Raül Romeva i Carme Forcadell estan a la presó. I diuen, no pot ser que no puguin tornar de l'exili. Però Carles Puigdemont, Clara Ponsatí, Meritxell Serret, Toni Comín, Lluís Puig, Marta Rovira, Anna Gabriel, són a l'exili. Aquí acabo la reflexió, amics i amigues. I faig la conclusió que tenia prevista. En acabar aquesta, si us sembla, afegiré unes breus paraules noves que he fet fa unes hores. I aquesta conclusió, amb aquest grup preguntava, senyores diputades i senyors diputats, com podeu fer vida normal mentre els vostres companys i companyes estan tancats a la presó? Tancats per fer la seva feina, que és la vostra feina. Per complir amb la seva obligació, que és la vostra obligació. Recordo una pel·lícula protagonitzada pel Humphrey Bogart, El motín del Caine, i alguna versió posterior que se n'ha fet sobre el mateix tema. Pels més joves, explicaré una mica de què anava l'argument. Es tractava d'un vaixell de guerra americà on els primers oficials i la tripulació relleven del seu càrrec de comandament el seu capità de la nau al considerar que ha perdut les facultats mentals. I per què recordo aquesta pel·lícula? Perquè estem davant d'un jutge que mostra símptomes de patir alguna malaltia mental. I davant d'una interpretació de les lleis amb tanta mala fe, davant de l'execrable arbitrarietat dels tribunals espanyols, no és que en tinguem dret, és que tenim l'obligació de rebel·lar-nos. Sí, senyor! I no parlem més de judici. No anomenem judici aquesta cosa. Perquè aquesta cosa no és un judici, és una venjança. És un càstig. És un càstig als acusats, a les seves famílies, als seus amics i a tots els que els estimem. I hem d'actuar abans no comenci aquesta cosa, perquè si comença ja haurem fet tard. Espero que m'escolteu i que les meves paraules us arribin d'una manera o una altra. President de la Generalitat, president del Parlament, consellers i conselleres, diputats i diputades d'Esquerra Republicana, de Junts per Catalunya i de la CUP, diputats i diputades d'altres grups parlamentaris que us sentiu honestos i demòcrates,
amb tot el respecte que us mereixeu pel que sou i pel que representeu, us demano que aparqueu les vostres desavinences partidistes i personals, oblideu els errors comesos i deixeu de fer-vos crítiques i retrets. Potser nosaltres, la societat civil, tampoc vam estar a l'altura de les circumstàncies quan més ens necessitàveu. Potser ens vàrem equivocar deixant-vos tot el pes d'unes decisions tan importants només sobre les vostres espatlles. Potser sí, però ara som ara i aquí i ara som on som. Amb intel·ligència, doncs, amb bon criteri, amb el cap fred, establim una estratègia conjunta. L'Assemblea Nacional Catalana ha preparat una proposta. Discutim-la i apliquem-la entre tots, units, i acabem, com més aviat millor, amb aquest mal son. Només cal reprendre el fil allà on el vàrem deixar. Publicar al DOC la declaració d'independència del dia 21 de desembre del 2017. Fer-ho saber a les cancelleries i a la Unió Europea. I arriar d'una vegada la bandera borbònica del Palau de la Generalitat. Conselleres i senyors consellers, senyores diputades i senyors diputats, que us vàreu presentar a les eleccions per restituir el govern legítim i per fer efectiva la República Catalana. Feu, compliu amb la vostra obligació, perquè amb la República podrem resoldre el futur de les pensions, superar les retallades, gestionar la immigració, implementar les lleis socials, tot això, i a més a més, podrem treure la Carme de la presó. Que he escrit fa unes hores, que són més actuals. No puc suportar que homes i dones dels dos partits independentistes pels quals vaig fer campanya electoral quan anaven plegats en la candidatura de Junts pel Sí i amb qui vaig treballar colze a colze en els preparatius del referèndum del 1er d'octubre, ara es facin acusacions i retrets tan greus. No ho puc suportar. He treballat 8 anys per aconseguir la independència de Catalunya, però en aquests moments em sento vell i cansat. He decidit, doncs, que aquest serà el meu darrer acte públic. Sé que la població i les entitats civils serem capaços de fer efectiva la República. I encara que units amb el govern i el Parlament seria més fàcil, estic segur que amb la vostra perseverança i fermesa ho aconseguirem. Salut i moltes gràcies.
Jordi.